Aquests dos anys de pandèmia, a l'àrea de crítics hem après moltes coses, de les quals m'agradaria destacar-ne tres aspectes. Hem après a gestionar els recursos disponibles en cada moment de la pandèmia per donar resposta a tota la demanda per atendre pacients infectats per la Covid, també per atendre altres pacients d'altres patologies i també pacients sotmesos a cirurgia d'alta complexitat, que requereixen cures intensives. Per fer tot això, vam tenir que fer ús de recursos de persones que treballaven, infermeres que treballen a altres àrees, a altres àmbits assistencials, com pot ser també la primària. En segon lloc, podem dir que hem sabut tractar i atendre el pacient amb patologia Covid, oferint-li un tractament mèdic individualitzat amb la tecnologia més avançada disponible al nostre abast i també oferim o proporcionant unes cures infermeres de qualitat i basades en l'evidència. Per últim, m'agradaria destacar la importància i la necessitat d'integrar altres professionals de diferents disciplines a l'àrea de malalt crític, com per exemple els fisioterapeutes, que gràcies al seu treball dia a dia, els 365 dies de l'any, milloren l'estat del pacient, el seu estat físic, i d'aquesta forma garanteix que l'alta a planta sigui més exitosa. D'altra banda, hem millorat l'atenció a les famílies gràcies al suport emocional que ofereix una psicòloga durant tot el procés que el pacient està a la UCI, i això permet afavorir la cura cap a ells i viure una situació complicada de la millor manera.